de la infància puguem treballar tots aquests valors i el coneixement del que és una cooperativa. Seran els futurs socis i sòcies de consum, socis i sòcies de treball, d'habitatge, d'agrària. Estem en un moment que és molt important pel nostre país. Estem en un moment on hem de defensar la nostra llengua, les nostres cultures, els nostres valors. Hem de defensar tota l'escola catalana en el sentit ampli. Les relacions humanes són com un ecosistema en equilibri, on cada persona és un element amb propietats úniques, capaç de connectar amb els altres. És la química entre les persones, que no és només un sentiment, és una reacció subtil, invisible, que s'assembla a les interaccions de la natura. L'únic que ens queda és donar suport a les iniciatives socials que treballen per la consciència col·lectiva, esperant que el seu ressò porti més que crítica, que generi reflexió, responsabilitat i canvi. Som escoles amb química. Cada persona i cada escola formem un ecosistema que forma part d'una xarxa més gran, la Federació, i encara d'una més gran, la COPCAT, i és justament aquesta interconnexió la que ens dona més vida i sentit. Som escoles amb química i volem que les famílies que arriben i conviuen amb nosaltres les sentin. Quan una escola cooperativa parla, parlem totes.